Renoi, que llesta que és la mare. Text de Ricardo Alcántara. Il·lustracions d'Emilio Urberuaga. En Florià havia menjat tantes galetes que es notava la panxa plena. Per acabar-ho d'arreglar, la seva mare li havia preparat un entrepà grossíssim. No em ve de gust, va rondinar el cadell. Si no te l'acabes, no et deixaré sortir a jugar, el va avisar la mare. La lleona va fer mitja volta i es va posar a caminar. En Florià va comprendre que havia de fer alguna cosa de seguida. Aprofitant l'ocasió que la seva mare s'havia girat d'esquena, va mirar cap a un costat, cap a l'altre, fins i tot sota la taula, i va llançar l'entrepà per la finestra. Sense esperar ni un segon, Florià va exclamar alegrement: «Ja estic!» i va ensenyar el plat ben buit. La lleona, que amb prou feines havia fet unes quantes passes, es va acostar al seu fill mentre se'l mirava amb aire de desconfiança i li va dir: «No pot ser». Com si fos un detectiu, la lleona va ensumar per aquesta banda i per aquella altra. Sabia que l'entrepà no podia ser gaire lluny. Va donar un cop d'ull sota l'armari, dins del gerro, es va acostar a poc a la finestra i allí hi havia l'entrepà. En Florià se la mirava amb uns ulls com unes taronges. No s'ho acabava de creure, com ho havia descobert la seva mare, que no s'havia menjat l'entrepà. Estava tan impressionat que no podia dir ni piu, ni va tenir esma de protestar quan la seva mare el va fer seure en un racó. Castigat de cara a la paret i amb les orelles caigudes, Florià no parava de repetir: «Renoi, que llesta que és la mare!»